tasca que aquí es durà a terme. Jo tinc ja el temps. En ahir tots els que treballaran aquí, feu un bon servidor de ciutadans. Senyor, tinc ja el temps. Beneïm el nostre poble i tots els que hi havia. Senyor, tinc ja el temps. El Pare Nostre és, com sabeu, la pregària cristiana per excel·lència. Thank you.
quedat arreglat tot. Gracias.
quedem un minut parlant d'ells i un minut. Tanque, tanque. Ja ho veig, ja ho veig, estarà obert. Fugit qual d'aquí, no? Molt bé, això cal dir que farem, farem un ple. Ara aquí ja plom. Adéu, Joan. Això ho plega. Això és el primer ple. El ple nou. Padrina! Padrina!
senyor Cava, amb la cadena, amb el senyor Cava. Ja.
Tenés. No me sei nom. No fregues de mi. Última foto que va entrar aquí dins. Yeah.
No, perquè a mi no va Ya la tengo, ya la tengo.
entrenador oficial de la carrera. Ah, Carlos, Carlos, Carlos.